Com més escrius, més te n'adones que costa molt això d'escriure. Però aquí està el repte i l'emoció. I un dia descobreixes que t'has fet còmplice de les paraules. El full en blanc s'ha convertit una mica en company de viatges. De seguida et trobes compartint inquietuds i aspiracions comunes. I això és com ser de la família, no?